una de les altres notícies, ja no d'aquesta setmana, aquesta setmana podem dir que ha anat a pitjor, però és una cosa que ja ve de lluny, que és la crisi del software, no? La crisi de les empreses de software tradicional. Els noms més coneguts, més populars, són Adobe, són Salesforce, ServiceNow, una empresa que també hem comentat en aquest programa i que de fet la tinc a la cartera a les dues, tant a la d'aquest programa com a la meva personal, que és Constellation Software, una empresa canadenca, de la qual després en tornarem a parlar. I és un tema que jo crec que n'hem de poder parlar perquè està preocupant a molta gent, estem veient un sentiment molt pessimista en relació a tot aquest sector per al tema precisament de la irrupció de la intel·ligència artificial, no? O sigui, es creu que la intel·ligència artificial acabarà amb el model de negoci de totes aquestes empreses de software més tradicional per diferents motius que ara explicarem, però una mica la conclusió a la que vull arribar és que sí que hi haurà algunes d'aquestes empreses que evidentment sortiran perjudicades i que pot ser que fins i tot el seu model de negoci pugui anar-se'n en orris, vull dir que això sí que ens ho hem de plantejar, que en alguns casos això passarà i de fet el mercat pot estar simplement anticipant, no, aquest desenllaç tan negatiu, no? Però n'hi ha d'altres que no només no sortiran perjudicades, sinó que en poden sortir beneficiades. I, per tant, ara podria ser un moment excel·lent per invertir en aquestes empreses, no? Anem una mica a veure quins són els tres motius pel qual el mercat té por de que la intel·ligència artificial pugui perjudicar o pugui acabar directament amb el model de negoci d'aquestes empreses de software més tradicional, que us en posava alguns exemples, però n'hi ha d'altres com GoDaddy, Intuit, AppLovin, vull dir que són moltes, són moltes empreses. El primer motiu pel qual el mercat pensa que aquestes empreses poden ser substituïdes per l'IA o poden ser, més que substituïdes, poden veure's molt perjudicades, molt afectades per l'IA, és pel tema que es coneix com les llicències per cadira. O sigui, empreses d'aquestes el que fan bàsicament, entre els seus clients, diguem, els hi cobren un preu per cada treballador que fa servir el seu programari, no? O sigui, si jo tinc una empresa i tinc 100 treballadors, és una empresa de disseny i tinc 100 treballadors que estan dissenyant amb Adobe, per exemple, doncs jo pago 100 llicències a Adobe. Què passa? Que amb l'arribada de l'IA, el que se'ns està dient, i té força sentit, és que la feina que fins ara feien 100 treballadors, a partir d'ara 10 també la podran fer, no? Perquè s'automatitzaran molts de processos, agilitzaran molts de processos, etc. Llavors, això més enllà de representar, que això algun dia en podem parlar des d'un punt de vista més filosòfic, més enllà de representar un impacte sense precedents, no, en el nostre mercat laboral, perquè hi haurà molta gent que es quedarà sense feina, també fa que per a aquestes empreses de software que estan oferint el seu programari i que estan cobrant una llicència per treballador, si la feina que fins ara feien 100 ara la poden fer 10 i, per tant, en comptes de 100 treballadors n'hi ha 10, clar, aquesta empresa només vendrà 10 llicències i, per tant, perdrà un 90% de la seva facturació. No? Això és el primer motiu pel qual es pensa que la intel·ligència artificial pot perjudicar, pot afectar aquests models de negoci i que, de fet, té força sentit. Vull dir que ja ho veurem que en algunes empreses això realment, com deia, sí que pot ser determinant, no? Aquesta irrupció de l'IA. El segon motiu és el tema de aquestes empreses, un dels motius, un dels factors que feien que fossin tan interessants com a inversió fins fa no tant de temps, perquè de fet, si mirem els gràfics, totes aquestes empreses de software venien d'un rally molt fort els últims anys. Eren una de les grans... O sigui, abans que hi hagués la IA, eren com el gran lloc on invertir, el gran sector de futur, no? I quin era un dels principals avantatges que tenien aquestes empreses com a inversió? El tema que es coneix com el cost de canvi, no? O sigui, si jo tinc una empresa, torno al tema del disseny, no? Si jo tinc una empresa de disseny i tinc 100 treballadors que es dediquen a dissenyar amb Adobe, el cost de canvi de canviar el programari és molt bèstia, perquè jo ja he instruït aquests treballadors. Aquests treballadors tenen una expertise fent servir aquest programari que si jo ara d'un dia per l'altre el canvio, el cost d'oportunitat és molt gran i puc estar durant setmanes, puc tenir l'empresa paralitzada, no? Perquè els treballadors necessiten entendre o necessiten acostumar-se al nou programari d'edició, en aquest cas, no? Què passa? Doncs que amb la intel·ligència artificial tot això també s'accelera molt. O sigui, el fet de tu pots aprendre
a fer servir un nou programa d'una manera molt més àgil, perquè primer, moltes de les funcions que abans havies de fer tu, ara obro aquesta carpeta, ara faig això ja s'ha automatitzat d'una manera bestial, i a més, si jo tinc qualsevol dubte sobre com funciona allò, puc fer servir la mateixa IA, puc preguntar-li a la mateixa IA que està integrada a l'aplicació, o puc preguntar-li a ChatGPT, escolta, com puc fer, tornant a l'exemple d'Adobe, com puc fer, jo què sé, posar en blanc i negre una foto, una cosa molt tonta que tothom hauria de saber fer, però que fins ara necessitava que tu miressis i remanessis l'aplicació i ara ho pots preguntar a la mateixa IA integrada a l'aplicació o una IA externa i t'avisarà el pas per pas de com ho has de fer, no? I per tant això també fa que aquest cost de canvi que hi havia fins ara sigui molt més baix, perquè si fins ara necessitaves 2 setmanes o una setmana per acostumar-te a un canvi de programa, a un canvi de software, ara això també s'agilitza molt. I això, de fet, també planteja un dilema per a aquestes empreses, perquè, clar, si aquestes empreses integren IA en el seu programari, també fan que el seu programari sigui molt més fàcil d'entendre, de conèixer per part dels seus usuaris, i això, si totes ho fan, també estan reduint el cost de canvi i, per tant, estan posant molta més pressió sobre els preus. Per tant, això és un dilema que tenen aquestes empreses ara mateix de fins a quin punt integren aquesta IA o no. I el tercer motiu és que programar ara mateix és més barat que mai. O sigui, hi ha molta gent que està programant a través de ChatGPT i, per tant, si fins ara per crear un nou software de disseny o un nou software de recursos humans o un nou software de comptabilitat necessitaves tot un equip de programadors picant durant no sé quanta estona durant no sé quants dies, durant no sé quants anys per poder crear aquest nou software, ara, a través de la intel·ligència artificial, qualsevol empresa petita, qualsevol startup, d'un dia per l'altre, et pot fer un nou software que competeixi amb altres programes molt més consolidats, no? I que això sigui d'un dia per l'altre i que fins i tot les pròpies empreses puguin crear també les seves pròpies solucions i, per tant, deixar de dependre de contractar programari extern, no? I, per tant, aquests són els 3 motius que fan que ara mateix el mercat tingui molta por de dir, ai, perdoneu, sempre m'emociono i dono cops a l'iPad. I això fa que ara mateix el mercat tingui molta por de quin és el futur realment d'aquestes empreses en un context on la intel·ligència artificial és cada vegada més present, no? En les nostres vides, però també en les nostres feines, no? Llavors, aquests són els 3 motius, com us deia. Ara bé, reflexió que nosaltres fem. Malgrat això és veritat, com deia, no totes les empreses de software tradicional, perquè ens entenguem, estan exposades o tenen el mateix risc de ser substituïdes o de ser afectades per la intel·ligència artificial. I aquí s'ha de fer una distinció que tothom que inverteix en software hauria de conèixer i que és fonamental, que és la distinció entre el software horitzontal i el software vertical. El software horitzontal és un software que serveix per tothom, per qualsevol tipus d'empresa. I un exemple, per exemple, que posàvem era Adobe. Adobe, el seu software de disseny el pot fer servir des d'una empresa del món de la banca que vol fer un anunci o que té una pàgina web i que vol fer uns dissenys per la seva pàgina web, fins a una empresa que es dedica només al disseny, però també una empresa que es dedica a 1000 coses més, no? O sigui, hi ha moltes empreses que no tenen res a veure amb el món del disseny, però que tenen un equip de disseny que es dedica a temes de màrqueting, a temes de xarxes i que fan servir programari d'Adobe. Per tant, quan parlem d'un programari horitzontal, és un programari que serveix per qualsevol sector. I aquí estic posant molt l'exemple d'Adobe, però no només és Adobe. Zoom, per exemple, que el fèiem servir tots molt per la pandèmia per fer reunions, no? El Zoom era una eina que en el seu moment, de fet, en borsa per la pandèmia va arribar a uns pics bestials, no? Perquè semblava que havia de ser la gran eina de futur, perquè semblava que el teletreball passaria a ser una cosa amb molt més pes i que tothom faria servir Zoom. Clar, el Zoom el feia servir des d'una empresa, és que qualsevol tipus d'empresa, no? Per fer les reunions dels seus treballadors feia servir el Zoom. I, per tant, això també és un exemple de software horitzontal. Workday, Salesforce, tot i que Salesforce té alguna versió més especialitzada, però en general són programaris horitzontals que els pot fer servir qualsevol tipus d'empresa, en aquest últim cas per gestionar temes de CRM, per gestionar nòmines, vull dir que al final són coses que qualsevol empresa necessita, no? Sigui del sector que sigui. I això és diferent al que coneixem com a software vertical. El software vertical són programaris
que estan dissenyats específicament o exclusivament per un sector concret. Per exemple, un programa de gestió per clíniques dentals o un programa de gestió per la indústria petrolera. No sé, qualsevol cosa, qualsevol programari que sigui dissenyat, que sigui pensat només per una indústria concreta i que, per tant, només es faci servir un tipus d'empresa concreta. No? Això és el que coneixem com a software vertical. I la teoria, que aquests dies segurament n'heu llegit alguna cosa perquè està sortint a bastants de llocs, és que aquest software vertical està molt més preparat o és molt més resilient o molt més resistent a la irrupció de la intel·ligència artificial, per 3 motius. Abans he donat 3 motius, ara dono 3 motius més. En primer lloc, perquè la intel·ligència artificial es basa en dades. La base de la intel·ligència artificial són les dades. Què passa? Doncs que el software horitzontal normalment es basa en dades que són accessibles per tothom, que són molt genèriques i que, per tant, són molt fàcils de pescar per part de ChatGPTs, de Geminis, etc. I, en canvi, el software vertical, com que estem parlant de sectors molt més concrets, té accés a unes dades que són molt més específiques i que a vegades fins i tot són privades, no? O sigui, són dades privades d'un sector concret i que, per tant, són molt més difícils d'accedir per part d'aquestes grans eines d'intel·ligència artificial. Segon motiu, el programari vertical no és només una eina per a aquestes empreses, sinó que és la columna vertebral moltes vegades d'un negoci, i, per tant, aquí el cost de... Si abans parlàvem de cost de canvi, en aquest cas el cost de canvi és molt més elevat i el canvi pot ser un risc enorme. I això ho connecto amb el tercer motiu. Tercer motiu. Moltes vegades aquests programaris tenen a veure amb sectors que fan servir normatives molt estrictes. Per exemple, el sector sanitari o l'administració pública, el sector financer, el sector jurídic. Clar, una IA generalista, tu li pots preguntar una cosa a ChatGPT. Un metge li pot preguntar una cosa a ChatGPT, però no estàs segur que el que t'estigui dient sigui realment veritat, no? Llavors, clar, una IA generalista pot cometre errors o fins i tot no respectar temes de protecció de dades, de privacitat, etc. Llavors, clar, els clients d'aquestes empreses de software vertical, al final, no només paguen per un software, sinó que paguen per la seguretat i per la certificació de que aquest software compleix la llei, no? Perquè al final és un software que està actualitzat constantment per persones expertes. Per exemple, un software jurídic, tens allà un munt de juristes experts en aquell tema, que cada vegada que el BOE hi ha no sé què, alguna nova llei, alguna nova normativa, t'estaran entrant allà el contingut d'aquesta nova normativa i t'ho estaran actualitzant al moment i t'ho estaran fent persones que són expertes en aquell assumpte. I, per tant, aquesta empresa t'estarà donant una seguretat, una tranquil·litat de que les dades que t'està proveint són actualitzades, compleixen la llei i, per tant, no et representaran com a client cap risc pel teu negoci, perquè al final, si passés res, doncs la responsabilitat seria de l'empresa que t'està proveint aquesta informació. I, per tant, en aquest cas, com dèiem, aquestes empreses de software vertical estan molt més protegides de la irrupció de l'IA per això, per aquests elements. Això, en canvi, no passa amb les de software horitzontal, que fixeu-vos que amb tots aquests temes que deia podríem parlar de que estan a l'extrem contrari, no? O sigui, dades molt més accessibles, ho fan servir un munt d'empreses diferents i, per tant, també aquí el pastís és molt més gran i una IA generalista també pot estar més interessada en anar a buscar aquests segments de negoci. Vull dir que aquí estem parlant de programaris molt més fàcilment substituïbles i aquí ja hem de posar un exemple d'una empresa que ara hi ha molta gent que s'està plantejant de si entrar a invertir-hi o no, que és Adobe. Adobe és una empresa, com dèiem, de software horitzontal i és una empresa que nosaltres ara mateix no recomanem d'invertir-hi perquè creiem que pot ser molt fàcilment substituïble. De fet, ja està sent substituïda per la intel·ligència artificial. I un exemple clar i contundent és que nosaltres, per fer les miniatures de les portades dels nostres vídeos de YouTube, fem servir ChatGPT. Posem un prompt i en pocs segons tenim la imatge feta. Si haguéssim de fer-ho a través de... Si aquesta mateixa imatge l'haguéssim de contractar a un autònom o alguna empresa de disseny i que ens ho fes a través de Lightroom o de Photoshop, ens sortiria molt més car, tardaria molta més estona i el resultat seria el mateix. Llavors, clar, això et demostra que realment aquestes empreses estan en un moment que sí que pot ser molt delicat. Ara bé, no totes les empreses de software, com dèiem, les de software horitzontal sí que poden tenir molt més complicat aquesta permanència. Jo no dic que desapareixin, però sí que és veritat que tindran creixements molt més lents i fins i tot poden entrar en un escenari de decreixement, vull dir que això és una cosa que pot passar perfectament. Però,
com dèiem, hi ha una part d'empreses de software que són les que coneixem com a software vertical, que aquestes sí que estan molt més protegides. I aquí poso dos exemples i un de fet connecta amb l'Stockpick, amb la tria d'acció que faré avui, i és una empresa que ja vaig comentar, que ja tinc, com deia, que ja està a la meva cartera pública, diguem, perquè en el seu dia ja em semblava que estava molt bé de preu, ha seguit baixant, em sembla que ha baixat un 15% addicional des del moment en què la vaig triar, i per tant, si em semblava que estava bé de preu llavors, ara ho està molt més i per tant és una empresa que crec que és interessant mirar-se ara mateix, que és Constellation Software. Constellation Software és una empresa canadenca i és una empresa que el seu model de negoci es basa en comprar petites empreses de software vertical de nínxol, que es coneix. O sigui, són empreses que es dediquen a mercats o a sectors o a empreses molt concretes, com per exemple, per posar-vos exemples, empreses de gestió de cementiris, empreses de sistemes de transport públic d'una regió concreta del Canadà o dels Estats Units, empreses de facturació de biblioteques. És que estem parlant de coses molt i molt concretes que, com ja vaig explicar el dia que vaig recomanar aquesta empresa, això a la guia generalista no li interessa, perquè és que estem parlant de mercats tan petits que aquí és que costa, no és que costi, en alguns casos sí que costa, però és que independentment d'això no interessa entrar-hi, perquè és que són molt pocs clients i per tant econòmicament no és rendible arribar a aquests llocs, a aquests mercats i clar, i Constellation Software sí que ja està arribant i en alguns casos és l'únic operador, o sigui, estem parlant de mercats tan petits que en alguns casos té un monopoli d'aquells mercats, no? I a més són softwares que són pràcticament un vestit fet a mida per a aquestes empreses i això també fa, com dèiem, que el cost de canvi sigui molt més elevat, no? Aquesta és una. I una altra, que també creiem que ho pot fer una empresa de software tradicional, també molt castigada i que creiem que és injustificable la valoració que està ara mateix perquè no està amenaçada o no hauria d'estar amenaçada per la irrupció de l'IA, és Wolters Kluwer, que és una empresa holandesa. Fixeu-vos que cap de les dues és estatunidenques, vull dir que també estem proposant opcions per si voleu diversificar la cartera més enllà dels Estats Units. Empresa holandesa, que aquesta empresa, el seu valor o la seva defensa o la seva protecció davant de l'IA és un dels temes que comentava, que és el tema de la veritat autoritzada. Wolters Kluwer no només ven software, sinó que ven informació crítica i informació certificada per metges, per advocats, per auditors, per fiscalistes, per administracions públiques. Jo que treballo en una administració pública, creieu-me que sol dir que l'administració és lenta. No sabeu el que costa que una administració pública canviï de programari i més quan és un programari que està certificat, és a dir, que t'està assegurant que la informació que hi ha és verídica. O sigui, estem parlant de sectors on si es comet un error, no? A vegades que el ChatGPT o entres a Gemini i et diu alguna cosa que no és correcta, mira, si ho estàs fent tu per autoconsum és una cosa. Però clar, imagineu-vos un metge, imagineu-vos això, una administració pública, imagineu-vos un fiscalista, un advocat. Clar, els errors aquí poden costar o vides o en el millor dels casos una multa que podria arribar a ser milionària, no? Llavors, clar, imagineu-vos aquí el risc que estàs assumint per aquest tipus d'empreses, el risc que assumeixen quan pregunten una cosa a ChatGPT. És que no s'ho poden permetre, o sigui, necessiten fer servir un programari que els certifiqui que el contingut, que la informació que se'ls està donant està actualitzada, és verídica, no? I està, doncs, vull dir que respecta la llei i que els dona aquesta validesa i els dona aquesta seguretat de que estarà correcte, no? Llavors això és un gran moat defensiu per a aquestes empreses, perquè realment costa molt, el cost de canvi aquí sí que és enorme, no? I per tant, tornant al tema aquest del cost de canvi, l'exemple que posava de l'administració pública, estem parlant moltes vegades de contractes a llarg termini, vull dir que això tampoc és una cosa que es canviï d'avui per demà. I per tant, són dos exemples d'empreses de fora dels Estats Units, empreses de software tradicional, molt castigades, i que creiem que ara mateix són una gran oportunitat i que no té cap sentit, o sigui, és que s'està posant al mateix sac a totes les empreses de software, s'està dient, bueno, ara mateix és com el que passava amb Alphabet fa uns mesos, no? Que el relat era que la intel·ligència artificial acabaria amb Alphabet i que Alphabet no podria estar al dia, no podria atrapar amb tot el tema del cercador, amb tot el tema de... No? Que la gent deixaria de buscar coses per Google perquè ho buscaven tot per ChatGPT i que semblava doncs, que Alphabet, com que és una empresa de publicitat sobretot, no? O que
que els seus diners els fa a través de la publicitat que tenen aquestes plataformes, doncs com que la gent no faria servir el cercador, el seu negoci s'havia acabat. I ara Alphabet està a màxims històrics i és l'empresa de moda, n'hem parlat alguna vegada. Vull dir que això també demostra com canvien els relats, no? I ara mateix, amb el software tradicional, doncs el relat és aquest, el sentiment és aquest, tothom està venent, hi ha por, hi ha terror i s'està posant totes les empreses a dins del mateix sac. I no té cap sentit. En alguns casos sí, com dèiem, i s'ha de ser prudent amb Adobe, s'ha de ser prudent amb Salesforce també, entre cometes, perquè pot ser que part dels seus negocis vegi perjudicat, però n'hi ha d'altres que no només no es veuen perjudicats, sinó que es poden veure beneficiats per la venda de la intel·ligència artificial.